Avui comencem el programa fent una capussada nocturna a la piscina i, a més, amenitzat amb la música del Chumba Chumba. Ai, mare de Déu, com ha canviat tot plegat. Vinga, alegria, que és festa major! Doncs un dels elements més característics d'aquesta nit, com hem sentit, és la música. És una novetat, una música que al llarg de tota la nit va sonant i que permet a la gent, doncs, ballar i disfrutar amb més alegria. Quin tipus de música estàs posant? Pues una miqueta de tot, per veure aviam quin és l'estil que la gent s'enganxa una mica. Tu què creus? Com una miqueta de pachanga, diríem, discotequeres, una miqueta de rock espanyol, i hem posat una miqueta de maquinara i progressive, i ara anirem una miqueta al llatí, aviam. Tu què creus que la gent vol quan ve a banyar-se? Que hi hagi molt ritme? No ho sé, no ho he fet mai. Sincerament no he punxat mai en una piscina i és la primera vegada i aviam què tal. És una combinació que et sembla interessant, això de banyar-se i sentir música a la vegada? Sí, per suposat. Jo estaria allà ara. Una de les coses que sí que podem fer, i a més no ens podem resistir a deixar de fer, és banyar-nos. Bona festa major i fins ara. Ole tu, Roc. Va, llança't amb estil. Bé, un estil una mica lliure. Comencem! Les que es projecten als AMC alhora en català i castellà tenen més bona acollida en la versió castellana. Des del Multicinemes AMC es posa com a exemple el film estrenat el passat cap de setmana, Missió Impossible. El 80% dels espectadors d'aquesta pel·lícula han preferit la versió en castellà. L'altra pel·lícula que ara mateix està en cartellera en dues versions és Stuart Little, en què la proporció és d'un espectador en català per 4 en castellà. Segons AMC, el percentatge de públic de la versió catalana és més alt en aquest cas perquè es tracta d'una pel·lícula per a nens. David Dieste i Muñoz, terrassenc i de tan sols 32 anys, és el guanyador del 10è Premi de Novel·la Ferran Canyameres, dotat amb 750.000 pessetes. El veredicte s'ha donat a conèixer dins la tradicional Nit del Misteri, organitzada per Òmnium Cultural, i que aquest any s'ha celebrat al Gran Casino en comptes de la Nova Gescava. La novel·la premiada es titula Bots i barrals, bombes i generals, i s'ha situat a la terrassa de la Riuada en l'època franquista. El 13è Premi de Narracions Curtes Ferran Canyameres, dotat amb 100.000 pessetes i la publicació a Diari de Terrassa, l'ha obtingut la barcelonina Laura Villanova amb l'obra Terraqués. Em dic Mariona Tomàs i vaig començar en aquesta casa l'any 1998. A Canal Terrassa hi he fet diversos programes, ja sigui informatius, programes especials de cultura, i ara actualment estic a la Ràdio Municipal de Terrassa fent El Submarí, un programa magazín de 3 hores, tot i que està vinculat a Canal Terrassa, ja que emetem aquestes 3 hores també per tele. Si estàs avorrit o no saps què fer els caps de setmana, si estàs sol i vols companyia, si tens ganes de parlar sense embuts, si vols estar al lloro de tot allò que passa al món o si vols guanyar un premi, t'ho poso fàcil. Ja ho saps, participa al programa per majors de 18 anys on tu ets el protagonista. Per cert, com quedem? Vaig entrar a Canal Terrassa l'any 1998, però justament vaig entrar-hi per fer ràdio, un programa de nens d'una hora de dilluns a divendres. L'any següent ja vaig començar a fer els meus tastets a Canal Terrassa, fent especials de Carnestoltes, de Festa Major, de Reis, del Patxa Xiu Xiu. Doncs sí, ens trobem al mig d'uns dimoniets, molt dimoniets. Hola! Hola! Però són macos els dimoniets en el fons, oi? Que sí, Teís? I finalment em van donar la possibilitat de conduir i de presentar un programa cultural de mitja hora a la setmana que es deia Fahrenheit 471, en el que entrevistaves sempre un personatge, parlaves de diverses activitats que es feien a la ciutat, però tot molt vinculat amb la cultura. Aquest programa, de fet, l'havia de presentar una altra persona, però a darrera hora, la mateixa setmana, no va poder ser i em van agafar a mi. Per tant, la producció ja estava feta. I justament la producció externa, que l'havia fet la Maite Piqueras, era una entrevista al Parc de Sant Jordi amb ni més ni menys que S'han Traït, que era un dels grups que jo idolatrava. Per tant, la primera vegada que em vaig posar davant d'una càmera amb un micròfon va ser per entrevistar aquests grans de la música catalana i la veritat és que em tremolaven les cames i em tremolava absolutament tot. Però vaja, ens en vam sortir, jo crec, i vam tirar endavant. Així doncs, amb l'Elvis Presley
y el Khalil Gibran ens acomiadem aquesta setmana y esperem que s'ho hagin passat d'allò més bé. Fins la propera. Jo recordo que també era de les primeres vegades que entrevistàvem la Lucrecia, que venia amb aquelles trenes de colors i va venir un concert al Centre Cultural, i clar, t'imposa, no?, una mica aquella presència, i era una persona absolutament encantadora, absolutament planera, que de fet després vam tornar a coincidir, i realment, quan arriba el moment en què el personatge conegut tranquil·litza la persona doncs que ha de fer l'entrevista, és un moment màgic i el recordo fantàstic. També recordo per una festa major quan va tocar entrevistar el Sergio Dalma, que jo també era fan del Sergio Dalma, i ens tocava a les 12 de la nit anar-lo a entrevistar, però jo tenia actes per cobrir les 4. Li vaig comprar una flor i anava a tots els actes amb la flor, i clar, quan va arribar el Sergio Dalma la flor ja estava compensida, però vaja, li va fer gràcia també el detall aquest i, bueno, i m'ho va agrair. La construcció d'un equipament religiós al barri de Sant Pere Nord ha provocat diverses mobilitzacions per part dels veïns. Després vaig fer el salt cap als informatius, presentant els informatius sense teleprompter. Amb mi va ser quan va aparèixer aquesta figura fantàstica de teleprompter, que de fet va aparèixer el teleprompter i les ulleres, perquè si no, no el llegia. Situat aquest cop al sector Montserrat. El nou restaurant... Home, informatius vol un posat diferent, ja vol també doncs, una altra presència escènica, i és tot molt més metòdic i més minutat. Però és cert que ho fèiem sense teleprompter, per tant tenies encara aquell cuc afegit de dir, bueno, m'haig de repassar les entradetes, haig d'almenys memoritzar-les una mica i sobretot marcar amb el dit que no es noti el punt per no perdre'l. Doncs això ha estat tot. Recordin que tindran més informació en properes edicions i en els butlletins horaris de Terrassa FM. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin una molt bona nit. I després dels informatius, doncs vaig també vincular-me a la... Vaig passar a la ràdio, vaja, una altra vegada, fent un magazín que es deia el Terrassa a la Carta. Després d'això, degut a la baixa de maternitat, quan vaig tornar a mitja temporada, em van dir, doncs, fem un... Tornes a la tele i fem un especial, un informatiu per nens, que es deia el de Peapà, i cada dia, de dilluns a divendres, doncs, durant 10 minuts, 12 minuts, explicàvem la realitat, l'actualitat i la informació, però adaptada al llenguatge dels nens d'entre 6 i 12 anys, aproximadament. I a partir d'aquí doncs, vaig tornar una altra vegada a la ràdio, com un soc ara, fent doncs, aquest magazín del Submarí, 3 hores de 9 a 12 del matí. La primera vegada que em vaig posar a fer un especial al carrer en directe va ser per un Carnestoltes. Realment jo no vivia aquesta festa molt intensament i em va tocar. Diguem que és una de les festes que menys m'agradava aleshores perquè no coneixia la realitat. Hi havia un directe que es feia des de les instal·lacions de Canal Terrassa, de la tele, i connectaven amb la plaça Vella. De cop i volta, el càmera em diu, escolta, que entres ja, fes-t'ho com vulguis, i hi havia tota gent que fins i tot no sabia ni de què anaven disfressats. I em vaig topar amb un senyor que anava amb una gabardina tipus James Bond. Total, que l'Albert em dona el compte enrere, jo amb el micròfon en mà, era un pla una mica curt, i el senyor doncs, li vaig dir, bueno, de què vas disfressat? Pensant que em diria de James Bond, i el senyor, doncs, bonament, i seguint la juerga doncs, de Carnestoltes, em va dir, endevina-ho, es va obrir la, diguem, la gabardina, i va pujar una part noble masculina en l'aire, no sé si es pot dir això o no, però el plano va ser curiós, i va ser, vaja, la meva estrena triomfal a Canal Terrassa. Ep, aparteu les criatures, que no podem posar rombos. Però això és una protesta? No entenc massa la relació entre texans i la seva disfressa. A Canal Terrassa realment hem viscut diversos canvis, tant del nom propi com també de la ubicació, no? I això també ha estat important perquè doncs, l'equipament és més ampli, més gran i ens permet més moviment a l'hora de fer tele i d'enregistrar. A nivell tecnològic també hem hagut d'adaptar-nos una mica doncs, a totes aquestes novetats, amb també la il·lusió de continuar adaptant-nos a les que vindran. I jo crec que hem fet un equip, és una família, Canal Terrassa, tant pels que venen nous com pels que ja hi som, i realment ens coneixem molt les, ja no les interioritats, però sí el dia a dia, com som i què és el que hem de fer. I sempre que hi ha coses puntuals hi ha doncs, una molt bona pinya. Vinga, fem una pausa al passat i tornem de seguida. No. No. Aquest, sí. L'autèntic. No. No. Aquest, sí. L'autèntic. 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 L'autèntic.
Si vol disfrutar del disseny més actual i les darreres novetats tecnològiques en televisió, vídeo i àudio, a l'Autèntic Miró li oferim la millor selecció de marques, els millors preus. Ajuntament de Terrassa. Heu de viatjar? Necessiteu maletes? És molt fàcil. Big Bag, Big Bag, Big Bag. Big Bag. Al costat de Diagonal. Les millors marques amb maletes de tot tipus. Important. Aquest mes estan de promoció. Si vols, et porten les maletes a casa. I també, pàrquing gratuït. Big Bag. Raval de Montserrat 6. Soc el Lluís Cervelló, periodista d'Esports de Televisió de Catalunya. Actualment faig partits de futbol, retransmissions, i una pila de tasques que fem a la redacció, sigui treballar pel 324, per tots els canals diversos que té la tele, sempre des de la redacció d'Esports. És evident que el potencial... Mira, doncs, teníem a Lazaroff a TVT. Jo vaig arribar aquí a la tele l'any 98, m'hi va acompanyar pràcticament agafat de la mà el Xavi Coral, que jo el coneixia per la nostra vinculació amb l'Atlètic, i com que jo llavors estava fent segon, crec, de carrera, i volia començar a col·laborar amb algun mitjà. Molt bona nit, benvinguts a aquest nou espai que avui comencem. I el primer que vaig fer de televisió a televisió va ser un programa sobre l'euro, que es deia l'Euro el compte enrere, que vam fer, crec que van ser 12 programes, sobre diferents temàtiques, preveient què és el que passaria quan arribés la moneda que tenim ara. Per aclarir-ho, si no vaig mal informat, em sembla que una pesseta estarà, un euro, perdó, estarà, si fa o no fa, al voltant de les 165 pessetes. Sí, podrem dir entre les 165 a les 167. Bona nit, tornem a estar aquí amb tots vostès. Després vaig col·laborar amb programes de festa major, amb programes d'eleccions, amb informatius de tele i de ràdio, i vaig fer també programes d'esports, de motor, i després també col·laborar amb les retransmissions de futbol. 100% escoltat a la nostra ciutat. El primer dia quan vaig entrar a la tele, allò que arribes, què fas? Vinga, va, hem de fer un informatiu pel migdia. Doncs vinga, vés amb un càmera, donem un micròfon, i havia d'anar a diferents administracions de loteria a preguntar. Doncs ara el Nadal ja és molt interessant i és molt positiu. Arribo a la tele, va molt bé que has entrevistat gent, sí, molt bé. Qui eren, com es diuen? Jo, oh, no ho sé. Home, si no t'has preguntat entrevistar persones, els has de preguntar el nom per saber qui són, per poder posar doncs, el rètol, el Cairon. A veure, Canal Terrassa, per mi ha estat sempre doncs, un canal potser no de consum diari, sinó un programa en el qual pots trobar coses de casa nostra, de la nostra ciutat. I com poden veure aquí al meu darrere, la gent ja s'està acumulant, fent cua per començar a recollir la gran paella popular. Amb el temps ha passat a tenir millors mitjans, millors instal·lacions, doncs una televisió que dins del món local i comparant-ho amb altres, crec que és una de les punteres de Catalunya. Doncs ja ho veuen, tothom que ja té el seu plat i, evidentment, un servidor no podria ser menys, i també s'ha agafat el seu plat de paella i la veritat és que me'l vaig a menjar i amb molt de gust. Ui, te'l no per passada. Apa, nano, com et cuides? Ramon Martínez, aquest és el nom real del popular avi del Barça. Orgullós de ser capgròs l'any 1998, recorda aquest dia com un dels més macos de la seva vida i alhora ploraners. Una persona entranyable que ha viatjat amb el Futbol Club Barcelona per gairebé tot el món. Petits i grans el paren pel carrer, li pregunten coses i sempre va ell amb la seva barretina i la bufanda passejant per Terrassa. No, no, ojo, ojo, ho esperava i tant, perquè feia 8 anys que sortia candidat cada any. I jo cada any a la descoberta del cap gros hi anava, deia un any o altre em tocarà, i carai, cada any el desengany, bueno, l'any que ve. I escolta, va ser bàrbaro, jo hi era. Jo hi era i el van destapar davant meu. I em vaig donar compte que era jo, només el destapar al sobre. Dic, sóc jo. Escolta, va ser bàrbaro. He tingut molts fracassos, moltes coses rares jo a la vida, però de la forma que vaig reaccionar amb això, perquè em vaig fotre un fart de plorar. Perquè, escolta, tan sol com estic, vamos, no m'ho podia imaginar.
va ser algo tan, tan gran, que i esclar, la canalla em coneixen prou, i només va faltar això, que, i no m'hi trobo aquí, m'hi trobo molt a Barcelona, a fora de Barcelona m'hi trobo molt, que esclar, anar vestit com vaig amb un vestit de català, pues, la canalla, Sant Sebastià, a Bilbao, a tot arreu, em coneixen, me la va fer molt bé. La gent ho diuen, no perquè jo sigui, oi? Diu, coi, és un dels que més t'assembles. Home, potser pot ser també perquè el Grau, pràcticament, de canalla, sempre l'he vist, oi? Esclar, em té tan, tan posat, que vamos, em sembla que me'l va fer molt bé. I fins aquí 3 hores on l'equip de TVT... Carme, no et passis, que no han sigut 3 hores. ...era possible el que ha estat aquesta primera diada de la gent gran a Terrassa. Els deixem amb l'orquestra que posarà el punt i final a aquesta festa. Moltes gràcies per la seva atenció. Vinga, va, fins la setmana que ve. Hola, bon dia, què tal? Us felicito pels 30 anys de la vostra tele i espero que em pugueu fer-ne 30, 30 i 30 i uns quants més. Esclar que, evidentment, jo no els veuré ja, eh? Però, bueno... Que tingueu molta sort i que us vagi tot molt bé. Us felicito. Ho feu una tasca collonuda. La televisió, sigui de Terrassa, Sabadell o de Barcelona, sempre fa una tasca important i Terrassa no pot ser menys que una altra. Per tant, us felicito. Per molts anys, Canal Terrassa, pels 30 anys. Doncs moltes felicitats. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Moltes felicitats. Que poc que sosa som. Per molts anys, doncs. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Felicitats. Per molts anys. Moltes felicitats a Canal Terrassa. Que per molts anys, Canal Terrassa, i que per molts anys més pugueu anar emitint i endavant, i fins a la Catalunya lliure. D'això per molts anys, Canal Terrassa a tots. És, bueno, és una gran il·lusió que hagi aguantat 30 anys, perquè quan va començar això era de, ui, a veure què passa, no? Com totes les televisions locals i tal. Doncs felicitats per molts anys. I espero que tots els terrassencs vegin aquests especials que es fan, que ja és algo impressionant. L'ho mai vist a la tele. Per molts anys, Canal Terrassa. Hola, Canal Terrassa. Moltes felicitats per els 30 anys d'audiència. No, ja felicito, ja està. Què vols que et digui? El que em vaig a fer el dinar, tu. Vale, maco?